Partim d'un escriptori de Windows 7 i el primer que farem per xifrar les carpetes que nosaltres vulguem xifrar doncs és, per exemple, ara ens triar una carpeta, podríem posar aquesta, la posarem aquí, i aquí doncs d'aquesta carpeta doncs en farem una còpia, i l'enganxarem aquí, i llavors d'aquesta començarem a fer això. Ens anirem aquí a propietats ens anirem a opcions avançades i en opcions avançades anirem a xifrar i posarem xifrar, acceptarem, direm aplicar, ens diu si ho volem fer tot complet, direm acceptar, fa el procés, direm acceptar i ja estarà. Amb aquesta carpeta doncs ja la tindríem xifrada. És la manera que hem de fer nosaltres. De fet, si obrim la carpeta veurem que a dintre no ha passat res, però en aquesta carpeta tots els números que hi ha a dintre estan, si ens hi fixem, estan en verd. Això vol dir que ha estat xifrada.